Cada cop queda menys per una de les cites més assenyalades pels amants de la bicicleta a la Garrotxa. Demà a les 12 s'obre el procés d'inscripció a la 21a marxa cicloturista Terra de Remenses, que un any més té una participació limitada a 3.000 persones. Les inscripcions es fan via la pàgina web www.terradaremenses.cat. Tot via web, el mateix d'això del programa, ja han d'entrar a la web Terra de Remenses, a inscripcions, i llavors a partir d'aquí és el mateix participant que ja fa la inscripció i el programa ja li assigna doncs, el dorsal i fins tot. La inscripció té un cost de 26 euros, on s'inclou un paquet molt complet de serveis, com avituallament en curses, serveis mèdics, fisioterapeutes i mecànics en cursa. L'edició d'enguany de Terra de Remenses té una vessant solidària molt important. I com que ja ens col·laboren i col·laborem en tres ONGs que són locals d'aquí a la Garrotxa i concretament d'Olot, com són doncs, la Oncolliga, que és la Lliga d'Ajuda al Malalt de Càncer, la Fundació Albert Bosch, que és la investigació del càncer infantil, i Càritas, que tothom sap doncs, la funció que fan totes aquestes ONGs. Llavors, quan facin la inscripció, els participants es trobaran en un punt que se'ls demana a veure si voluntàriament volen fer alguna aportació en aquestes ONGs. Vale? Llavors, aquesta aportació que puguin fer o no, repeteixo que és voluntària, tot el que ens arribi anirà íntegrament cadascuna de les que els participants haguessin triat que li donem l'import. Una prova que ofereix dos recorreguts, de 95 i 175 quilòmetres respectivament, que permetran admirar l'entorn natural pel qual discorren.